Fa molt i molt de temps, a la senyorial vila de Montblanc hi va arribar una criatura monstruosa que treia foc pels queixals i tenia unes urpes ben grosses. Aquesta fera ferotge era l'estrai de tots els ramats de la contrada i amb el seu alè pudent tota la vila enverinava. Regnava el terror més profund i els vilatans, preocupats, van pensar en donar-li al drac cada dia menjar, per tal que es quedés satisfet i el poble no s'acostés. Li van donar porcs, gallines, bens, vaques i ovelles, però el drac sempre tenia més gana i el seu rugit no callava. El rei de la contrada convocà tots els vilatans a la plaça i allà, amb el pregoner, comunicaren la juguesca empreada. Cada dia un sorteig farien i a la persona que li toqués a la cova aniria per ser devorada per la bèstia afamada. Tots a la plaça i, d'acord amb l'ordenança endimoniada, van procedir a fer el sorteig de la rifa malaurada. I a la primera tanda... Oh, dissort! La princesa! Fou anunciat. La princesa plorava, el rei somicava i la gent, amb tristesa, ho acceptava resignada. El rei oferí donar totes les riqueses a canvi de perdonar la vida de la princesa. Però ningú volia anar a la cova del drac, així que, un pèl enfadats, van sentenciar. Ens sap molt greu, però la princesa ha d'anar en breu. L'endemà, la princesa somicant a la cova va anar. Quan el drac ja estava amb la boca ben oberta, va aparèixer un cavaller amb armadura i casc, però a cara descoberta. Vine aquí, fera roenta, que provaràs la meva ferramenta. Sant Jordi, tot decidit, s'abocà a una lluita cruenta. I enmig del pit li clavà la llança amb molta empenta i de la sang de la fera brotà una rosa entre herba blanera. I el cavaller alliberà la donzella, donant-li la preuada flor vermella. Montblanc fou així alliberat d'aquell monstruós drac i en reconeixement al cavaller més lloat van organitzar el festí més ben preuat. I des d'aleshores ençà, cada 23 d'abril ho hem celebrat. I vet aquí un llibre, i vet aquí un drac, que aquest conte ja s'ha acabat.